Muchas gracias, señor presidente. Señorías, estem a punt de finalitzar la sessió més important de les Corts Valencianes, la sessió anual, en l'aprovació dels pressupostos. Uns pressupostos on hi ha un ritual que hem vist cada any. Els rituals en política són molt importants. També tenim el ritual de la gent que parla en els hemicicles quan els altres intervenins. Un ritual important d'una sessió de pressupostos a la qual cada any pues ens trobem que en la majoria absoluta del Partit Popular s'aproven uns pressupostos i se rebutgen sistemàticament la immensa majoria de les esmenes de l'oposició. A què ens estan duent aquests pressupostos? Pues fem un poquet de balanç. L'any passat hi hagué una desviació, hi hagué un deute acumulat de 5.500 milions d'euros. Han escoltat vostès bé? Hem incrementat el deute públic de la Generalitat en 5.500 milions d'euros. Dels pressupostos que s'aprovaren l'any passat, el govern va fer una modificació, una desviació dels pressupostos de 1.500 milions d'euros. Tenim el gran honor que el president de la Generalitat, el senyor Alberto Fabra, en un discurs d'any nou, als pocs dies d'haver aprovat els 6 pressupostos, va anunciar un canvi de 1.000 milions d'euros. Per tant, quan nosaltres diguem que se'ns ha de hem de tenir un poc de respecte a l'oposició i a aquestes Corts, no podem assumir el que suposa tindre uns pressupostos que ens porten al desastre. Ens porten cada any a acumular un deute perquè s'incrementen uns dèficits importantíssims i cada any estem pitjor del que estàvem l'any passat. No són uns pressupostos que milloren. I davant d'aquesta situació, el nostre grup parlamentari ha dit que no, que no anem a cooperar, que no anem a participar d'una ficció, sumar ficció rere ficció. I això no ho diguem només nosaltres, sinó que l'autoritat que vostès han dotat del Ministeri del senyor Montoro pues ha dit que aquests pressupostos no tenen base legal. I uns pressupostos que incorporen uns ingressos ficticis no tenen base legal i, per tant, des del nostre punt de vista, són nuls de ple dret. Són uns pressupostos que no ens faran eixir de la crisi, que fan pagar la crisi als més dèbils, als més perjudicats, no als que l'han creat, que incorporaran més deute i n'hi haurà més desviació dels pressupostos. És més, si vostès tingueren un mínim de sentit comú, aquest instrument tan important per a treballar per al conjunt de persones que viuen en aquest país, els haurien pactat amb l'oposició, perquè és evident que aquests pressupostos seran gestionats per un nou govern. I el que nosaltres considerem és que vostès estan fent trampa. Estan fent una trampa perquè estan aprovant uns pressupostos sense base legal i uns pressupostos que van a deixar al futur govern una situació de gravíssima... Senyories, per favor, pregui silenci. De gravíssima falta de liquidesa per afrontar el que ha de ser una gestió correcta i competent de les arques públiques valencianes. Vostès ens porten al desastre, a l'empobriment, però també a una situació gravíssima i damunt d'això són incapaços de plantar-se. Doncs bé, el grup Compromís ha dit que ens plantem, que no volem continuar darrere del manso per a que ens porten a l'escorxador. No anem a seguir a un president de la Generalitat que només fa que fer que s'incrementi el deute públic i que no s'atenga la realitat de les persones. El manso ens porta a l'escorxador i nosaltres ens hem plantat. Senyories, el que mana del manso d'aquells que ens porten a l'escorxador és el senyor Montoro. I el senyor Montoro se'ns riu damunt. Se'ns riu damunt perquè ens diu que no tenim els ingressos previstos per atendre les necessitats bàsiques del poble valencià, però després ens ha dit ahir que ens va perdonar els interessos. Però si són diners nostres, senyor Montoro. Si els diners que falten als pressupostos són els diners que haurien de tindre d'acord amb la llei, d'acord al principi d'igualtat. I vostès callen i otorguen que se continuï humiliant el poble valencià. Perquè els recursos, els nostres diners, no els donen, ens els donen. No n'hi ha nou model de finançació i vostès han callat. Han atorgat que se vulneren principis fonamentals de la nostra llei i que s'atente contra una qüestió bàsica, la protecció del benestar del poble valencià.
vostès ens porten cada vegada més a una situació d'empobriment generalitzat i de falta de protecció. Els diners que no es dona el sistema de finançació són els nostres diners. I el Manso no ha fet res per reclamar els nostres diners. És més, el Manso es porta a l'escorxador. I nosaltres hem dit prou, perquè són els nostres diners. Són els nostres diners d'acord amb el que s'han publicat amb les balances fiscals. Els nostres diners que no es donen per la injustícia d'un model de finançació tan injust. Segons el model de balances fiscal de flux monetari, 2.000 milions. I segons el de càrrega financera, 5.000 milions. Són els nostres diners, senyories. I mentre estem mirant un pressupost que no ens eixirà de la crisi, vostès no es planten i reivindiquen el que ha de ser la recuperació dels nostres recursos per atendre les nostres necessitats. I això és el que estem debatint així. I quan el senyor Montoro els diu a vostès que aquest pressupost no té base legal, és il·legal, vostès callen i atorguen i continuen impassibles a la demanda, ens estan portant a l'escorxador darrere d'un president que ha estat incapaç de defensar els interessos estratègics del poble valencià. Són incapaços de defendre. Per tant, parlar així de les esmenes, quan no anem a tindre recursos perquè no estan contemplats en el pressupost, és un exercici de perdre el temps. Ens fan perdre el temps. Quan així el que hauríem de fer és plantar-nos davant Montoro i davant Rajoy. Ens tenien que haver plantat ja quan no van posar en marxa un nou model de finançació de les comunitats autònomes. Van callar. No han fet res en la demanda i en la recuperació del deute històric del poble valencià amb els criteris que així aprovarem. Els nostres diners, senyories. Els nostres diners. Els que necessitem per a recuperar-nos i per a tornar a ser un motor econòmic de l'Estat. Estan gestionant misèria. Sí, misèria per diversos motius. Uno, perquè s'han gastat uns diners que no tenien quan no tocava. I dos, perquè són incapaços de demanar allò que és nostre. Per tant, senyories, els temps estan canviant. Ahir mateixa, el president dels Estats Units, el senyor Obama, i el president Castro van anunciar que posaven fi a un moment de trencament de relacions i d'embargament econòmic de l'illa de Cuba. Estan canviant els temps, se van a restablir les relacions, però vostès continuen impassibles a la demanda. Vostès continuen sumisos a Madrid, dependents a Madrid, sense posició per a exigir que ens donen els recursos que necessitem per fer totes aquestes fantàstiques coses que s'han parlat així. Amb aquests pressupostos deixen en precari el futur govern de la Generalitat. I vull pensar que potser és aquesta la maniobra. Sí, senyor Jorge Beiber, vostè potser no s'ha enterat, però sap el que diu Montoro de lo que pensa fer si vostès i no continuen en aquesta situació? Ens aplicaran l'article número 19. Estem tècnicament intervinguts, de facto, però ens van intervindre de jure i ens ho diuen. I vull pensar que ho diuen al futur govern de la Generalitat. I això potser siga la trampa d'aquest debat. Sí, no, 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 és que vostès no poden moure ni una llapissera perquè estan intervinguts, de facto, perquè van gastar els nostres diners, han acumulat el deute públic estratosfèric en les seues juergues i saraus. Les hem encertat totes, senyor Beiber. Les que no encerten ni una són vostès, que són incapaços de plantar-se davant Montoro i exigir el que els pertoca. Són sumisos, no defensen els interessos del poble valencià. I així els ho diu el senyor Montoro. L'organisme és la policia fiscal, la policia financera, l'autoritat independent del senyor Montoro. Els ho diu, però s'ha de llegir els informes. En conseqüència, li diuen a vostè i al senyor Alberto Fabra, s'activen les mesures previstes en l'article 19 perquè diuen que no té fonament legal aquests pressupostos. I els ho ha dit el seu, el que mana de vostès, el que els dona ordres. Els ho han dit. I quines són les mesures contemplades en l'article d'Aneu, senyor Jorge Beiber? Pues això és el que tenim. Que vostès van a fer una despesa incontrolada durant aquests mesos i el futur govern de la Generalitat ens van a deixar factures per a pagar dels quals vostès ja són experts.
Porque vostès acumular facturas, el señor Francisco Camps y toda la corte de los milagros que la acompañaba, nos van a dejar facturas más altas que acumulan más que el campaner del Micalet. Y esa es la realidad. Así nos lo anuncien. Y o nos plantem y denunciem la ilegalidad de estos presupuestos, la ilegalidad de no tener una nueva LOFCA, la ilegalidad de que se humilie al pueblo valenciano en la falta de entrega de recursos para atender a la nuestra población, el nuestro pueblo, o ustedes nos condenen a lo que nos están condenando, a una intervención de jure y, sobre todo, a continuar un empobrimiento del pueblo valenciano por culpa de unas políticas de derecha y centralistas. Muchas gracias, señor Morera.